Hola a tots i a totes, us convidem i us motivem a pujar el 18 d'octubre a fer la pujada a Montserrat. Quedarem a les 9:30 a la capella. Primer anirem fins a Terrassa en autocar i des d'allà començarem la pujada a Montserrat, que serà una activitat on creiem i esperem que sigui inolvidable. Per participar podem anar a recepció i des d'allà fer la inscripció o per essència que us vam enviar el full d'inscripció. Per fer el pagament tindrem tres opcions: al Banc Sabadell, per transferència bancària o a recepció amb efectiu. Podeu trobar tota la informació en el cartell informatiu. El preu de l'activitat són 20 euros pels alumnes de l'escola i 25 per la resta. Afanyeu-vos que les inscripcions es tanquen aquest dimecres 16 d'octubre. Vinga, nosaltres hi serem, us esperem!